Aquesta és l'última inversió que ha realitzat enguany aquest equip especial de la Guàrdia Urbana. Són submarinistes voluntaris que s'ofereixen per netejar el fons marí. Han explorat durant 4 dies el litoral barceloní i cada dia han extret 500 quilos. En total, 2 tones de deixalles que després entreguen als serveis de neteja. En aquesta ocasió han participat 40 agents de la Guàrdia Urbana, una xifra que cada any augmenta. Cada vegada vol venir més gent, efectivament. Aquest any hem fet 4 dies i hem hagut de tornar-nos una mica per venir i per poder col·laborar tots, perquè no hi havia possibilitat de sortir tots els dies, no? Justament gràcies a aquesta implicació, aquest és el primer any que han pogut realitzar aquesta tasca a totes les platges de Barcelona. Ja fa 6 anys que la Guàrdia Urbana va emprendre aquesta iniciativa i tot i que mica en mica hi ha una major conscienciació, se segueixen trobant molts objectes, especialment a prop dels espigons. Que la gent anar fins al final de l'espigó i tirar-ho d'allà justifica que trobem doncs 50-100 metres endintre una bicicleta o un carro de compra o les valles de l'Ajuntament. No? De fet, cada any s'hi troben una gran quantitat d'objectes curiosos, com un comandament a distància, una samarreta del Barça, cadires o fins i tot una barca. Segons asseguren, és un treball fonamental per a mantenir el bon estat de les platges, però recorden que cal que tothom hi posi el seu gra de sorra.